El dimecres 6 de març es va fer l'homenatge al Saló de Plens de l'Ajuntament de l'alxinetí José Vicent Asensio, que va rebre una placa i un detall en homenatge a la seva trajectòria artística. Amb més de 40 anys i síndrome de Down, l'alxinetí ha realitzat exposicions en diferents localitats de la Ribera. Al Saló de Plens de l'Ajuntament i en la companyia de familiars i companys del centre ocupacional, Asensio va escoltar les paraules de Teresa Roig, mestra d'art i fundadora de l'Associació de Pintura i Escultura d'Alginet, on s'ha format des de fa molts anys l'artista. Per homenatjar a José Vicente Asensio i la seva trajectòria de pintura en l'escola d'art. Vingué allí fa molts anys, ell i sa mare, i va dir, aquest xiquet pot vindre, se quedà, i entonces no sabia dibuixar, no sabia res, però ell mirant el que feien els altres s'ha ensenyat a dibuixar, s'ha ensenyat a pintar. I puc dir que és el que més ha après a l'escola de pintura, perquè ho té ell dins, que és un artista. La color de meu, la cara. El color és la teua vida, veritat, carinyo? Sí. I la mestra que te dia que eres d'ella? El què? La chica oro. El niño de oro, el chico de oro de l'escola. Ah, que sí? Perquè totes les esprais a les 5 no fallava mai, ni un dia ni mig. A més, va rebre de mans de l'alcalde José Vicent Alemany la insígnia de l'Ajuntament. Anna Palau, regidora de personal, va ser l'encarregada de fer l'entrega del diploma i Jesús Boluda, regidor d'Educació, d'un plat artístic realitzat pel centre ocupacional.